Bon vespre, suposo que se'm sent bé. Em posaré aquí per explorar nous límits, que és del que va la nit. Benvolgut president de Catalunya, benvingut, moltes gràcies. Presidenta del Parlament, també molt benvinguda. Honorables consellers i conselleres de la Generalitat, il·lustríssim regidor d'Empresa de l'Ajuntament de Barcelona, il·lustríssim alcalde de Terrassa, il·lustríssima alcaldessa de Matadepera, la meva fantàstica i on visc, magnífics rectors, autoritats, responsables empresarials de Catalunya i del reste de l'Estat, amics empresaris del Cercle CECOT de Joves Empresaris i del Cercle Món, que esteu aquí a primera fila, tots gaudint i lluint aquesta magnífica corbata que va d'estels i d'estrelles, perquè això també va de planetes. Lucid Design, Agency Design, com a l'empresa que millor jove iniciativa empresarial, com el premi promogut pel Cercle CECOT de Joves Empresaris i també per la Banc. Benvolgudes amigues i amics empresaris. El meu discurs porta per títol tota una declaració d'intencions, perquè això també va de declaració. I és una declaració, que és una frase meva de fa molts anys, poder tenia 4 o 5 anys, i que li vaig dir al meu pare. El meu pare avui ens acompanya aquí avui i li vaig dir: pare, jo de gran vull ser empresari. És la meva gran il·lusió. Recordo que aquesta frase la vaig dir perquè baixàvem plegats, aleshores vivíem a Sabadell, segurament anàvem junts i em va sortir un xiulet. I li vaig dir: ostres, pare, mira, ja sé xiular. I ell em va dir: molt bé, fill meu. I una conversa ens va portar a l'altra. I d'aquí em va preguntar: escolta'm, què vols estudiar quan siguis gran? I jo li vaig dir: no sé el que vull estudiar, però sí sé el que vull ser empresari. A casa venim d'una tradició d'empresa, venim tant per part familiar de pare i per part familiar de mare, venim d'empresaris, empresaris del món del tèxtil, empresaris del món del metall, i això ha anat passant de pares a fills. I és per això que amb el temps he anat veient quina és la voluntat, el fet de fer empresa. Fer empresa, sé perfectament què és portar o oferir el millor de tu, sé que és ser participatiu, generós, sé que és mostrar el màxim respecte pels companys, són tots aquests els valors que he anat aprenent a l'hora d'anar fent empresa. Sobretot en base a promoure la cultura de l'esforç, el sacrifici i sobretot aquests valors ètics basats en el respecte i en la formació, en un aprenentatge constant, útil i pràctic. Això per mi és ser empresa. Els principals recursos que tenim avui en dia els empresaris venen d'aquests valors. I a més ens nutrim d'un fet que encara ens fa més forts. 3 grans recursos que tenim els empresaris catalans: la intel·ligència, la creativitat i el fer equip. La presa de decisions i el respecte comú són els nostres grans valors. Som generadors de projectes viables, que generem ocupació, que alhora reforcem també grans valors com la igualtat, com la conciliació, la inserció i la cooperació. Aquests valors ens porten als empresaris a anar un pèl més enllà, a descobrir nous horitzons, perquè sabem que darrere d'un horitzó n'hi ha un altre, i això no acaba mai. Sabem que cal fer sempre un pas més per progressar i millorar. Sabem que l'horitzó és el camí a recórrer. I és per això que avui en dia vivim en moments on el què ja està tot dit, on és més important el quan i el com es diuen les coses. I ho sabem. Per què? Perquè estem superinformats, perquè estem molt documentats, les noves tecnologies i les xarxes socials aquesta tasca ens la fan, i a més sabem que tot això ha vingut per quedar-se, és a dir, cada vegada estarem més informats i més documentats. I és per això que les empreses sabem perfectament que hem d'estar al costat de les persones, hem de ser propers, perquè la nostra voluntat com a empresa és la de millorar la vida de les persones, aportar la solució. I és per això que sabem que cada vegada hem d'estar més junts i més units i més proper a la gent. Ara més que mai és quan toca la importància, la rellevància del què. Què és el què? El què és explicar que som empresaris, de fer-ho amb un to enèrgic, de fer un gran reconeixement a tots i cadascun de nosaltres, pels patrocinadors que fan possible la nit d'enguany i sobretot, especialment pels empresaris guardonats i premiats en l'edició d'aquest any. Són les veritables estrelles d'aquest fantàstic univers i d'aquest fantàstic firmament que és el fer empresa. Els empresaris no veiem un límit com un topall.
una franja que no es pot passar. Quan som ferms defensors dels nostres valors, aquests valors que tant ens han ajudat a fer empresa, sobrepassar l'horitzó és quelcom enriquidor. Sempre i quan siguin projectes com innovació, investigació, progrés, expansió, millora, amb tots aquests valors els empresaris hi som. Els empresaris ens impliquem, ens marquem reptes nous, els empresaris no marxem, els empresaris ens movem, anem d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, explorem nous límits, els empresaris hi som i com que hi som, som-hi. Moltes gràcies.